Enguany comencem el cicle que anomenem el meu clàssic, que com sabeu és un cicle que el que busca, el que té per objectiu és convidar els nostres escriptors a que triïn un seu clàssic i ens l'expliquin. Veig aquí la Maria Barbal, que ja ho va fer parlant-nos de la seva Rodoreda, la Rodoreda que ella li havia interessat més, i és, jo trobo que és un cicle que és esplèndid per moltes qüestions, perquè ens permet conèixer més en profunditat els nostres escriptors, perquè indubtablement en la tria hi ha una afiliació, una afinitat electiva, un motiu per al qual trien els autors que ens trien, i alhora coneixem l'autor amb una visita guiada feta per als ulls dels nostres escriptors, que en aquesta ocasió fan de lectors. Llavors és posar en valor aquest fet fonamental de la lectura i de l'escriptura, i hem anat fent diverses edicions d'aquest cicle, i enguany començàvem amb un dels plats forts dels anys literaris. Enguany sabeu que tenim sobretot tres grans commemoracions: els 150 anys del naixement de Prudenci Bertrana, els 125 anys del naixement de la seva filla Aurora Bertrana i el centenari del naixement de Palau i Fabra. I aleshores, què millor que poder començar amb Prudenci Bertrana, del qual vam fer la inauguració de l'any Bertrana, perquè pròpiament l'any Bertrana aglutina totes dues commemoracions. La vam fer el dia 1 de març en el Palau de la Generalitat, i el seu comissari, l'Oriol Ponsat i Morlà, és la persona que millor ens podrà introduir en la seva vida i en la seva obra. No sé si l'Oriol, si l'elecció hagués estat absolutament lliure, diríem, hagués triat Prudenci Bertrana o no a l'hora de convidar-lo a ell com a escriptor, que també n'és, tot és moltes coses, també escriptor, no sé si hauria triat Prudenci Bertrana. Però en qualsevol cas, com que avui ve, a més de com a escriptor, com a traductor, com a professor de filosofia i com a editor de l'obra de Prudenci Bertrana, ve en qualitat de comissari de l'any Bertrana, i jo sé que estarem en les millors mans possibles per fer-nos aquesta visita guiada, aquesta descoberta d'un autor al qual, com sempre passa amb les efemèrides literàries, són sempre una ocasió per revisitar-los o visitar-los de bell nou per la gent que encara no ho hagi fet, i per obrir una mica la perspectiva. Segurament a Prudenci Bertrana se'l coneix molt, sobretot per Josafat, que és una de les obres que, pel fet de que ha estat vinculat a les lectures obligatòries a casa nostra, doncs segurament és el que ha tingut un més bon nivell de coneixement, però que sense cap mena de dubte és un autor que va molt més enllà de Josafat, que l'hem de poder conèixer i dimensionar en tota la seva riquesa narrativa, amb el cabal, que només ara el gest que fa l'Oriol d'agafar tots els contes és de pes, és un volum de pes, i a més en la seva dimensió també de pintor, que jo crec que és una altra de les maneres de les quals Prudenci Bertrana projecta la seva creativitat. Per tant, jo ho deixo aquí, li cedeixo la paraula, i moltíssimes gràcies, Oriol, per haver acceptat tant el comissariat com ara fer de padrí de Prudenci Bertrana en aquest cicle que avui iniciem amb tu del meu clàssic de la sessió de l'any 2017. Moltes gràcies. Bé, sí, no ho sé, si hagués triat Bertrana, suposant que hagués tingut no, condició, hagués estat en un altre context, però certament és un dels que hauria pogut triar. Probablement és un dels que hauria triat pel fet de que la conferència tingui lloc a Barcelona, perquè en aquest sentit sí que diria que fins i tot des d'un punt de vista, diguem-ne, de background biogràfic, no, i d'arrelament, la veritat és que sovint quan vinc a Barcelona no puc deixar de sentir-me una mica com Bertrana. Avui que he arribat a Sants, jo normalment, en Bertrana era molt caminador, i quan jo doncs he vingut a peu des de Sants, que és una passejada, diguéssim, no? Però no, és una passejada, no ho feu, d'anar a peu des de Sants fins al portal de Santa Madrona? Jo t'asseguro que no ho faig. No, doncs no, això, no tinc temps per destinar, no soc peripatètica. És que ell ve de la filosofia. Ara ens podria recitar Parmènides en grec perfectament. Llavors és una mica peripatètic i aleshores és cosa de caminar. Sí, potser els peripatètics donaven voltes al voltant de l'Aura o del Liceu, i no és que fessin gaires quilòmetres. En canvi, en Bertran era caminador de debò. I això, quan vinc a Barcelona, a vegades tinc una mica aquesta mica de sensació que en Bertrana la tenia, que és la de venir de pagès, diguem-ho així. Ho dic, ara ho deixo anar així, però perquè això té relació directa, evidentment, doncs, tant amb el títol que he escollit per aquesta xerrada com amb la similitud que pugui trobar-hi jo, doncs, això, existencial o així.
Bé, precisament per intentar fugir una mica de Josafat, de l'omnipresent Josafat, com deia molt bé la Laura Borràs, que probablement ens ha eclipsat, ha tendit a eclipsar-nos la totalitat de l'obra de Bertrana, és a dir, la visió de conjunt, la visió sinòptica de l'obra de Bertrana. Això passa i és molt habitual que passi, passa gairebé amb tots els escriptors que tenen la sort de tenir èxit, com a mínim, en una obra, la qual cosa està molt bé. Hem de pensar que els que no se'n surten d'això ho tenen pitjor. Per tant, no és que sigui una cosa dolenta, però precisament si fem commemoracions, si celebrem aniversaris de naixement, com fem aquest any amb l'any Bertran, em sembla que en bona part ha de ser per, no pas per treure ni una mica del valor que té Josafat, que en té i moltíssim, em sembla, i continua tenint moltíssima vigència i continua sent una lectura recomanabilíssima, sinó per afegir sobre Josafat doncs, tot el que puguem i fins on ens veiem amb cor. Llavors, precisament per això, jo vull procurar, ja en parlaré una mica de Josafat també, però m'agradaria que aquesta xerrada fos una xerrada una mica doncs, de presentació més global, més això, més sinòptica, de visió de conjunt, del meu Bertrano, de Bertrano com el veig jo, inevitablement no puc desfer-me de l'òptica de l'editor, també portem cap a 3.000 pàgines editades de Prudenci Bertrana i l'òptica de l'editor és una òptica força particular, és a dir, no és ni la del traductor, ni la del corrector, ni del lector corrent, tampoc, és una òptica una mica estrambòtica, però que et permet veure coses també probablement doncs, que des d'una altra perspectiva no veuries. Bé, deia, doncs, per mirar de fugir una mica justament de Josafat, fins i tot des d'un punt de vista cronològic, m'ha semblat que podia ser una bona idea emmarcar aquesta presentació amb tres o quatre textos, amb la lectura de tres o quatre textos breus, no pateixin, que són precisament tots doncs, posteriors a l'aparició de Josafat i que per tant ens emmarquen la producció de Bertrana des d'una perspectiva molt determinada, ara ho veuran. La idea és, els llegiré de manera molt breu primer un fragment de quatre coses, diguéssim, que m'agradaria llegir-los. Dos textos de Prudenci Bertrana, que són on Prudenci Bertrana parla de si mateix. Un és de 1908, de finals de 1908, i l'altre és de 1900, segurament de principis de 1937. Dic segurament perquè ara veuran per què, però segurament és de principis de 1937. Per tant, pràcticament són 30 anys, que són els 30 anys a la pràctica que marquen la producció literària de Prudenci Bertrana. Llavors, com que a mi m'agrada que els autors s'expressin per si mateixos, doncs faré aquesta breu lectura d'un fragment de Bertrana, com es veia a si mateix ja com a escriptor incipient, però com es veia a si mateix a finals de 1908, i com es veia a si mateix, doncs, segurament a principis de 1937. Hi ha un altre text, bueno, més que un text, és una referència molt breu, però que m'agradarà llegir, també feia referència, que és de Bous i Pagès, que és la reacció a un article que apareix al Poble Català, que publica Pous i Pagès, una mica abans, de 1908, o 1907, immediatament després, a l'estiu de 1907, es publica la novel·la Nàufrags, de Bertrana, és aquesta, la primera edició és aquesta, tan bonica, que ningú llegeixi Nàufrags, perquè no hi diu Nàufrags, hi diu Nàufrags, passa que bé, és la grafia de l'època, 1907, guanyadora, per cert, del premi de la Biblioteca del Poble Català i publicada, per tant, aquí Bertrana encara vivia a Girona, però presenta aquesta novel·la al premi, guanya l'any 1907, guanya, per cert, per davant d'obres d'autors com Folch i Torres, per exemple, o Edmond Roch, però, i això és el que li dona una mica, li comença a donar una certa volada, no? I llavors hi ha gent que el llegeix, i de la gent que el llegeix, doncs el llegeix Pous i Pagès, i m'agrada llegir molt ràpidament una referència a Pous i Pagès, el llegeix Ruïra, i m'agradarà llegir també una referència a Ruïra, i com a resposta al text aquest de 1908 de Bertrana, doncs també el llegeix Maragall. Per tant, ara així com a pinzellada inicial, perquè per situar-nos, els llegiré per aquest ordre. Primer un fragment, una referència, com aquí diu, de Pous i Pagès, posterior a la lectura de Nàufrags, després un fragment, una carta de Joaquim Ruïra, també posterior a la lectura de Nàufrags, després aquest text com de presentació de Bertrana de 1908, el de Maragall, molt ràpidament, i després el del 37. Pous i Pagès, després d'haver llegit Nàufrags, diu, és que tinc l'edició del Poble Català, diguéssim, aquí en pàgines en sèrie, diu, Bertrana té, diu, una visió aguda, penetrant
i un estil enèrgic, net i precís. La seva prosa és forta, nerviosa, trencada, tenint com a únic defecte una excessiva tendència a la concisió que, de vegades, molt poques afortunadament, la fa ésser quelcom cantelluda. Pous i Pagès llegeix el 1907, acabada de sortir aquesta mateixa edició de Nàufrags, i en diu això. Ruïra, que en aquells moments era Alacant, després de la lectura de Nàufrags, sense que Bertran li hagi demanat, de manera absolutament espontània, agafa el 20 de gener del 1908, encara no 6 mesos després que hagués sigut publicat el llibre, agafa i li escriu a Bertran: estimat amic i mestre, li escric mogut del més viu entusiasme per felicitar-lo per la seva magistral novel·la Els nàufrags, que no he llegit fins ara fa pocs dies i que m'ha omplert d'admiració. És un treball de primer ordre. L'assumpte és interessantíssim i està tractat amb una delicadesa i una imparcialitat de ver observador, que no té prejudicis de secta i que sent i sap fer sentir pietat pel dolor humà. S'entreté a analitzar tot o a comentar una sèrie d'escenes de la novel·la i després en el segon paràgraf li diu: i ara us vaig a dir una cosa. M'heu sorprès. Per lo poc que en manuscrits floralescs havia llegit de vos, no us creia més que un escriptor adotzenat. Perdoneu la desconsideració en què us he tingut fins ara. Ara sé qui sou. Vaig trigar a llegir la vostra novel·la tement que no hi havia de trobar res. Les crisàlides, un recull de contes que havia publicat just l'any abans, me les vaig deixar a Blanes sense llegir-les. Perdoneu, em veig obligat a llegir tantes neulades. Però ara és diferent. Sé qui sou. Sé que els vostres treballs són or pur. Dispenseu-me i tingueu la seguretat de que ocupeu un lloc molt alt en la meva consideració i en el meu afecte, car no sols sou un gran artista, sinó un artista profundament honrat. Les meves salutacions a la vostra família, etc, etc. Dues reaccions, per tant, a Nàufrags, aquesta descripció de Pous i Pagès, la carta de Joaquim Ruïra, i poc després, doncs, Bertran fa aquesta conferència, encara està vivint a Barcelona, però precisament com a conseqüència del ressò que té Nàufrags, perquè Nàufrags és una novel·la que passa completament desapercebuda, historiogràficament, diguéssim, des de la distància, ens ha semblat que Josafat, que provocava un gran escàndol i que era una novel·la que realment era la que donava a conèixer a Bertran i que li provocava problemes i una sèrie de coses. Mireu, Josafat es va publicar en una impremta, no una editorial, una impremta de Palafrugell, en una edició més aviat lamentable que no us he portat, el 1906, i va fer una mica, va tenir una miqueta de... va fer una mica de... vaja, de va tenir la seva acollida, diguéssim, una mica complicada a Girona i de manera, a més, molt limitada. La premsa, diguem-ne, més conservadora de l'època de Girona sí que va posar el crit al cel, però això es va acabar molt ràpid. Es va acabar en el moment en què Bertran va dir: senyors de la premsa, de la premsa més aviat, sobretot clerical, si em feu parlar, diré el nom de Josafat. I Josafat no era un campaner. Donava a entendre que era un capellà. I que els fets que explicava, i m'ho crec perquè Bertran és l'escriptor amb menys imaginació de la capa de la terra, Bertran no s'inventa mai res, Bertran literaturitza a partir d'experiències viscudes, de coses que li han explicat, de coses que ha vist, que ha viscut, que literaturitza, té una gran capacitat per literaturitzar-ho pràcticament tot, però necessita aquest estímul inicial que prové de la vida. I la història de Josafat, francament, és prou recargolada com per pensar que el bon d'en Bertran se l'hagués inventat. Llavors, aquí es va acabar la polèmica. Diu: si em feu parlar, us diré el nom de Josafat. Diu: no era un campaner. Diu, també diu que no era de la catedral, sinó que era d'un poble veí. I aquí s'acaba tot. No hi ha ningú més que gosi piular després d'això, com és molt normal. Això, 1906 surt Josafat, el 1907 es publica Nàufrags, té aquestes reaccions, el poble català a Barcelona, Pous i Pagès en parla tan elogiosament, Joaquim Ruïra va llegir, Joaquim Ruïra en aquell moment ja és, per dir, Joaquim Ruïra és la veu més autoritzada probablement abans de Carles Riba, diguéssim, en literatura catalana, probablement com a com a conseqüència d'aquesta celebritat que li proporciona Nàufrags i el premi i tot plegat, doncs se'l convida a fer una conferència que té lloc el desembre del 1908 a l'ANC, que encara no era l'Assemblea Nacional de Catalunya, sinó l'Associació Nacionalista Catalana, però diguéssim és l'antecedent.
és llarga, és una conferència prou coneguda, d'altra banda, que es titula De les belleses de la natura i el meu goig, que per tant aquesta no és que tingui massa secret, però m'interessa només llegir un parell de paràgrafs. Diu: pobres de vosaltres els qui esperin aprendre quelcom. Pobres dels que hagin vingut aquí disposats a oir alguna cosa nova o adquirir un borrall de civilitat o de cultura. Jo sóc incivil, tan incivil que ni el gran Xenius, per més glossador que sigui, no podria fer-me posar una armilla quan la calor m'ofega. Jo sóc incult, incivil, incult. Ni una cita faré. Ni un nom estrany eixirà dels meus llavis. Vull pensar pel meu compte, vull parlar pel meu compte, perquè m'he enamorat pel meu compte sense demanar la vènia als meus fills, que són els únics que poden tocar-ne les conseqüències. El cant que us endreço, doncs, és un cant de salvatge, i encara tinc por que ho sigui poc. Tinc por que molts cops l'afició al vell dir minvi fortalesa a la paraula, tregui esprós pintoresques, ingenuïtats necessàries per fer-vos sentir el regust veritable d'allò que m'ha inspirat. Tinc por d'ésser músic, quan convindria que oïssiu remors ferèstegues, discordàncies esborronadores, per a millor pintar-vos la poesia del fort, del terrible, de tot el que en la natura un home hi contempla amb l'ànima trèmula i el cor enxiquit. I no és que jo desdenyi les coses minces, suaus i humils que viuen agermanades admirablement amb les altres, com la ginesta, etc. etc. Pum, pum. Això en fem prou. Això ho llegeix Maragall, i immediatament li escriu això, una carta que és breu i que li diu: senyor Don Prudenci Bertran, estimat amic, no em puc estar de dir-li lo encantat que em deixà la lectura de les seves Belleses de la Natura, la conferència sobre les belleses de la natura. Després de la forta sàtira contra l'encongiment ciutadà i la natura de cliché literari que s'hi estila, el reprèn a un, delitosament, aquella onada de natura natural, que talment s'atoca i es flaire. I un sent el fred del vent i la cuissó del sol i el baf de la humitat i el rodament de cap de l'altura. Ningú ho pot dir com vostè, això, entre nosaltres. Per què no fa unes escenes de caçador particularitzant els casos que li han permès fer aquestes grans generalitzacions? Fora una cosa superior, i n'estem molt necessitats, perquè es declama molt contra el rusticisme i jo crec que encara s'ha de començar perquè en realitat encara no sabem lo que és. 1908. El rusticisme és una cosa molt bescantada, però és que encara no ens hi hem posat amb això, no sabem què és. Vostè ens n'ha portat ara una bravada del de debò i tothom que tinga sentits per sentir-la ha de dir més, més. Més, això és el que jo dic donant-li les gràcies per aquesta primícia i l'enhorabona i uns millors desitjos perquè l'any nou li porti salut i alegria i obra bona. Son amic, Joan Maragall, Barcelona, 2 de gener de 1909, de fet, ja és del 9, és el segon dia del 1909. Això és que Pous i Pagès li retreia que a voltes, només a voltes, era cantallut. Això l'any 7. L'any 8 ell fa una conferència i diu: no espereu de mi música celestial, espereu més aviat remors ferèstegues, sóc incivil, sóc incult, no diu sóc bàrbar, encara ho dirà el cap de res, perquè aquest text, aquesta carta manuscrita de Joan Maragall es converteix en el pròleg, de fet, de Proses bàrbares, que apareix just l'any següent de que Bertran rebi aquesta carta. I resulta que 30 anys després, el mateix Bertran, i per tant, per veure si la cosa canvia o no canvia, i el que m'interessa precisament és mostrar una certa constància, en un text que em plau molt, diguem-ne, de llegir-los encara que sigui un fragment, perquè és inèdit completament, és un manuscrit que he trobat fa poc, que correspon a una al·locució radiofònica que Prudenci Bertran fa un cop ja iniciada la guerra, en fa diverses, normalment són contes, petites cròniques mig periodístiques, i en aquest cas s'embranca amb una qüestió que realment és una qüestió d'altura. És una al·locució que ha de ser de principis de 1937, bàsicament perquè respon a un article que havia publicat Domènec Guansé a la Rambla el dia de Sant Esteve de
1936, el dia 26 de desembre de 1936, per tant ha de ser ben bé realment els últims dies de 36 o principis del 37, es veu que és una cosa recent, es titula Sobre una nova qualificació dels escriptors. Els en llegiré un fragment aquí una mica més generós perquè em fa il·lusió, diguéssim, que pensin que són les primeres persones que a Barcelona senten aquest text des de que els radioients que el 1937, que no sé si eren molts o pocs, van tenir la sort d'escoltar-lo dit pel mateix Prudenci Bertrana per la ràdio, ràdio que a més no, jo diria que devia ser Ràdio Associació de Catalunya, per tarannà, diguéssim, afinitat de Bertrana, però no les quartilles, clar, no, de fet no hi ha ni la data la intueixo a partir de l'article que està responent, però no, porta, no, porta, no porta data. Bé, doncs, bé, diu, el cas és que els dies passats un bon amic feia esment en la Rambla d'un assumpte una mica fosc, referent a si hi havia escriptors burgesos i no burgesos. No en el sentit material, sinó en el sentit literari. No sabem qui suscitar aquest afer crític ni a propòsit de què. Aclarim que tant l'incitador com els propòsits em mereixen tota mena de respectes i les degudes consideracions. Cal suposar sempre que l'home que escriu o parla ho fa impulsat per la més sana de les intencions i amb ganes de produir el més beneficiós dels efectes. Va. Hi ha hagut algú que, vetllant perquè la literatura catalana es posi a l'altura de les circumstàncies, ha dividit els literats en burgesos i no burgesos. D'això s'encaixava molt assenyadament i respectuosament l'amic que signa Fidel en la Rambla. En Fidel era Domènec Guansé. I segons es desprenia de les seves paraules, havien estat inclosos en la cleda dels burgesos tots els vells. O si no els vells, els qui abans del 19 de juliol ja havien fet la seva obra i tenien un prestigi més o menys sòlid. I el bon Fidel, amb una lògica que creiem irrebatible, negava el burgesisme d'uns quants de la generació passada, entre els quals, m'enorgulleixo de dir-ho, hi era jo. Evidentment que si per algun indret o altre he arribat a fer-me mereixedor del qualificatiu de burgès, no ha estat pels negocis que he fet escrivint, ni pel cotxe que he comprat, ni per la torreta que he vestit en les xamoses foranies de Barcelona, ni pels diners que tinc depositats en la caixa d'estalvis, ni per l'elegància insultant de la meva indumentària, ni pels escandalosos excessos gastronòmics. Pesa, senyors, damunt la meva consciència la confecció d'un cert jaquer, aquest sí, capaç de fer escruixir un home d'arrel austera i democràtica. Fou un mal moment. Bé, llavors aquí s'embranca amb el jaquer, aquell jaquer dit xos, que resulta que un dia doncs, no sé què, algú li devia obligar, el devia obligar a fer-se fer un jaquer i aquell jaquer bé, li ha portat uns mal de caps impressionants. Atenció, un home d'arrel austera i democràtica. L'adjectiu democràtic apareix reiteradament. Jo sóc un home, no sóc noucentista, modernista tampoc no diu que ho sigui, jo sóc democràtic. Tiro endavant. Mai no podré agrair prou al ja repetit company de la Rambla, sempre benèvol, que hagi defensat la meva innegable filiació camperola amb la preuada marca de russonià, de Rousseau, el retorn a la naturalesa, el salvatge, etc. En efecte, els meus fets i la meva història m'aproximen més al rabassaire que al fabricant o a l'home de negocis. Em jugo al coll que no existeix cap escriptor a Catalunya que hagi estripat tantes espardenyes trepitjant terrossos, resseguint vinyes i saltant marges com he fet jo. Sé el gust del pa negre, del vi verd, de les arengades al caliu, de les trumfes amanides. Les trumfes són les patates. Allà dalt, diem, parlem així. De les trumfes amanides amb xulles de cansalada sofregida. Molt millor que el dels pollastres a l'Espiedo i dels bons vins de marca. Qui s'hagi pres la molèstia de seguir-me m'haurà vist entrar en hostals i tavernes, seguir camins perdedors, fumar tabac ordinari, beure galet, dormir a la palla i fer altres coses ordinàries de mena que no sols l'autèntica burgesia considera repel·lents, sinó també alguns dels meus il·lustres i admirats camarades. Jo podria preguntar si els conegués i existeixen en realitat els qui m'allistaren entre els escriptors burgesos, si mai dels mais en els meus contes o novel·les han vist un amant que es raspallés les dents abans de besar l'amada, o si he fet constar que un personatge es banyés de matí tarda i es perfumés amb tal o qual essència de les més cares i de nom més enrabassat i de mal dir. Com tampoc podrien acusar-me d'haver-los fet viatjar per terres estranyes i de dur maletes amb retals enganxats de 30.000 hotels i de tenir fills que s'eduquessin en un col·legi de Lourdes. Jo no he qualificat d'herois els generals despòtics, ni els conquistadors sanguinaris, ni ningú que hagi presumit de ser-ho, o que la burocràcia, l'aristocràcia i àdhuc la mesocràcia els hagi anomenat talment. Els meus herois són homes que han suat suor de proletari, homes nafrats pel treball, homes que han eixit de la terra i han tornat a la terra de just de palpar un engrunador, de veure un rei i de saber que existeix un papa. Homes que quan menjaven pa blanc feien una gran festa,
que si bé tastaven sovint conills de bosc i perdius novelles, sempre els guisaven amb arròs, car d'altra manera no n'haurien tingut per mitja dent. Jo he viscut en família amb ells, m'han donat llur pa negre que es tallaven a cops d'ullera de destral, m'han donat llur vi que era escaldat i tenia el regust de fusta de la seva botellola, m'han donat llur tabac que en encendre'l repetallava com un correcames i tenia l'impressionant sabor de banya socarrada. M'han allargat la seva mà ferma i resposa que esgarrinxava la meva i la premia com aquell qui prem una taronja fins l'última resquícia de suc. Hem vist plegats com apuntava l'alba i es ponia el sol i hem ensopegat amb els mateixos còdols caminant de nits enmig d'una fosca que es tallava. Ah, com xiulaven les seves calces de vellut apedaçades i estripades i quin xip-xap feien les seves espardenyes en les aigüerulles dels fondals i com relliscaven en les gebres i com aquestes remors, eren l'única cosa que indicava la seva presència de vora meu i m'infundia l'esperança d'arribar a lloc. Llavors sí que la paraula company era la més justa i la més cordial que es pogués dir damunt la vella escorça de la terra, la que significava que el qui es ressegués seria esperat i el qui caigués aixecat i el qui defallís dut a collibè i encara que si ens perdíem dintre el bosc, la balma, el jaç o la foguera ens escalfaria tots sense preferències i en últim, car junts i apilats, resistiríem el fred o la neu, ens serviria de mortalla. No ha canviat gaire, per no dir gens, la manera com aquest joveníssim des d'un punt de vista literari, havia nascut el 1867 i per tant el 1908 quan es presenta per primera vegada en públic a Barcelona en aquesta conferència de l'Associació Nacionalista de Catalunya, per dir, jo sóc incult, incivil, que ningú esperi citacions erudites per meva, etc. I fa després, doncs, perquè aquesta ja els hi he estalviat, però fa tota la conferència on bàsicament es dedica a glossar la seva relació de proximitat amb la naturalesa, que és això que després Maragall li diu més, això és la rusticitat ben entesa i que encara no sabem de què va i que per tant necessitem que algú ens ho expliqui. I certament això no ho pot fer algú que hagi nascut doncs al Passeig de Gràcia, o algú que tingui una torre xamosa als afores d'allò. Per cert, la torre xamosa als afores de Barcelona, òbviament és Joan Maragall. Dic això de passada perquè, esclar, que Prudenci Bertran no és noucentista, sembla que tots més o menys ho tenim clar, però que no sigui modernista o si l'hem d'escriure o no l'hem d'escriure el modernisme, això és una cosa que ja no... Vaja, veig que em fa l'efecte que li pengem l'etiqueta de noucentista de modernista, amb una mica massa de facilitat. Jo he de reconèixer que en general amb les etiquetes historiogràfiques, amb totes, amb les de filosofia també, totes hi tinc molts de problemes, perquè al capdavall em temo que són no gaire res més que maneres de fer-nos fàcil la feina als professorets a l'hora d'explicar segons què. Però analitzades amb mínim rigor, doncs acostumen a caure força pel seu propi pes. I en aquest cas, clar, és que el modernisme... El noucentisme és molt més programàtic, és molt més organitzat, és un corrent tant literari com fins i tot polític, doncs prou ben vertebrat, amb uns objectius més o menys delimitables, amb un cap de files. I el modernisme, per començar, el modernisme de quina època? No? El modernisme de quina època i de quina branca artística? Perquè clar, resulta que tenim modernisme literari, tenim modernisme arquitectònic, tenim modernisme pictòric, tenim gairebé totes les branques artístiques tenen el seu modernisme. Dijous i divendres de la setmana passada vam fer un congrés a Girona sobre noucentisme amb l'objectiu, era un congrés transversal organitzat per la gent d'art, la gent de literatura, si existeix o no existeix un noucentisme que sigui el noucentisme català es pot posar en contacte amb l'europeu i les diverses branques del que en podríem dir noucentisme català també entre elles s'entenen o no s'entenen, no ho tenim clar. I al modernisme li passa una mica al contrari. Hi ha modernisme pictòric, modernisme arquitectònic, aquest any també és es commemorem també l'aniversari de Puig i Cadafalch, tenim modernisme de totes les disciplines artístiques i a més d'èpoques molt diferents. Però, clar, el modernisme, jo què sé, la festa del 1893 de Sitges que representen la intrusa de Maeterlinck, saben qui l'havia traduït, la intrusa? En Fabra. Jo, començant per aquí, ja no hi entenc res. Perquè resulta que el grup de l'Avenç, el de Massó i Torrents i companyia, a la dècada dels 90 són els que estan per la normalització i la normativització de la llengua amb en Fabra davant, i són claríssimament el que en aquell moment s'anomena modernisme.
i després resulta que què, que passen 10 anys i després resulta que aquests són quatre, no, quatre pagesos que s'oposen, no, com en Mateu, que s'oposen a la normativització i els bons són els noucentistes. No, no, francament, és a dir, la mateixa etiqueta de modernisme em fa força problema. Ja no, diguem-ne, les concomitàncies o les relacions o la comunicació, els vasos comunicants que es puguin establir entre modernismes pictòric, arquitectònic, literari, etc., sinó el literari mateix, què és? Solitud, els Sots Feréstecs, és Maragall i la Caterina Albert eren senyors molt, eren senyors hisendats, tant un com l'altre, era una la Doña Victoria era una terratinent que tenia molt poc a veure amb en Bertrana, per exemple, i en Bertrana, doncs, pobre, s'ho va passar molt i molt malament, bàsicament doncs, perquè no en va tenir mai ni cinc. On està? És que no ho sé veure, francament, no sé, potser algun dia dec ser molt llosc, jo, el fet de no ser, diguéssim, de, pròpiament de literatura, acadèmicament, vull dir, doncs em puc permetre abans de dir segons què, i llavors ja vindrà algú i m'ho explicarà, suposo, i em farà veure la llum, però no les veig, aquestes coses. Per tant, Bertrana, mirin, Bertrana és Bertrana, jo no sé veure a quin corrent general literari, d'estètica literària, el podríem emmarcar. Ens hauríem d'inventar una etiqueta que fos literatura Prudenci Bertrana. Llavors sí, per aquí i casa, perfectament, tu, 100%. Fins allà on ell s'entén amb ell mateix, perquè evidentment és un autor, com tots els autors, doncs, que canvia, que evoluciona, en molts sentits. Però bé, Prudenci Bertrana ho va ser del principi al final. Modernista, no ho sé. L'etiqueta, en canvi, de... aquesta no la fem servir, tot i que a l'època genera... Pensem que estem parlant dels primers mesos després de l'esclat del que ens en diuen la revolució en aquest moment. Pensem que hi ha tota una sèrie d'escriptors que des de la premsa de dretes, bàsicament des de la Veu, se les ha estat blasmant i insultant perquè es considerava que eren escriptors que s'havien de burgesar una miqueta més perquè es, pràcticament se'ls considerava menys capellans. Autors com Carné o com Riba. I després resulta que ve la revolució i aquests mateixos escriptors se'ls acusa de burgesos, senzillament perquè en aquell moment doncs, bueno, és la llei del pèndol. Els mateixos que feia pocs mesos eren tillats de menja capellans i que el que se'ls demanava és que s'aburgesessin, que volia dir home, doncs que fossin una mica més fins i que no volguessin fer tant i no volguessin revolucionar. Revolucionar volia dir modernitzar la llengua, volia dir coses d'aquesta mena, això és revolucionari, vostès el que han de fer és ser gent d'ordre. Però resulta que al cap de pocs mesos aquests mateixos són els que són burgesos i el que han de fer és ser proletaris. És un moment que no s'hi entén gaire res. D'això en Domènec Guansem fa força broma, però és una broma seriosa. Diguem, senyors, aclarim-nos sobre què vol dir literatura burgesa i literatura no burgesa. I d'aquí que Prudenci Bertrana, de manera tan clara, s'alinii amb els proletaris, amb els proletaris o amb els no burgesos. Doncs jo veuria més sentit a considerar que Bertrana és un escriptor no burgès que no pas penjar-li l'etiqueta de modernista, el de noucentista, ja ho tinc clar que no, però fins i tot la de modernista. En el títol d'aquesta proposta, d'aquesta xerrada, d'aquesta conferència, jo parlava de, deia Prudenci Bertrana, l'urbanita bàrbar. Aquest títol ja es poden imaginar que li he posat per raons purament eufòniques, diguéssim, no? Urbanita bàrbar queda molt bé, a més com que hi ha una certa tensió semàntica, no? Hi ha un cert gairebé oxímon en urbanita i bàrbar, i resulta que això ens xifla la gent que estem tocats per la febre de les lletres, que resulta que hi hagi des d'un punt de vista semàntic una tensió aquí, i alhora resulta que en canvi hi hagi una sintonia eufònica, dius, fantàstic, és a dir, d'una banda es fumen garrotades i de l'altra s'estimen, no? L'urbanita bàrbar. Però és que a més és força així, em sembla. Perquè el fragment de text que els he llegit de la conferència de l'ANC de 1908 és previ encara a l'arribada de Bertrana a Barcelona, però resulta que quan Bertrana arriba a Barcelona, i això serà a finals de 1912, l'octubre de 1912, Bertrana marxa de Barcelona, per cert, faig una petita nota, diguéssim, i després ja deixo etapa gironina. Marxa de Girona, també novament sembla que hem repetit una mica massa de vegades, magnificant precisament la importància que havia tingut Josafat, que marxa doncs, perquè és clar, l'autor de Josafat, què vols? No hi tenia cabuda en una Girona levítica, clerical, militar, tancada, com era la Girona de la primera dècada del segle XX. No, Josafat no, home, pot ser un antecedent remot, diguem-ne, potser sí, que d'alguna manera va preparar el terreny. Però Bertrana marxa de Girona perquè es fa...
perquè es fa amic d'en Diego Ruiz, diguem-ho així. En Diego Ruiz, o Didac Ruiz, és un dels personatges més apassionants de la cultura catalana de la primera meitat del segle XX, tot i que Catalunya, diguéssim, va entrant i sortint com el Guadiana, perquè se'n va d'aquí cap a Itàlia i cap a França, i al final acaba morint a Toulouse. És el filòsof del jo, memòries d'un metge filòsof, en Diego Ruiz. Aquí es diu Daniel Pérez, però és en Diego Ruiz. Diego Ruiz, es coneix o no es coneix? No sé si és conegut o no és conegut. No? No tenen el gust. Doncs Diego Ruiz, molt ràpidament, diguem-ne, és un personatge que ve... És un murcià molt simpàtic, un malagueny, perdó, molt simpàtic, que arriba a Barcelona, com que es diu Ruiz, diu que és cosí d'en Pablo Ruiz Picasso, i aquesta és tot just la primera mentida, diguem-ne, que diu d'un reguitzell absolutament inacabable. Començant per la data de naixement, continuant pels estudis que té, obté una plaça de director, la primera plaça que es convoca de director del manicomi de Salt, de l'Hospital Psiquiàtric de Salt, l'obté ell per oposició sense tenir ni el títol de metge. Es col·legia, aconsegueix col·legiar-se al Col·legi de Metges de Girona sense tenir el títol de metge. Ja havia estudiat aquí a la Universitat de Barcelona. Aconsegueix que en Joan Maragall li prologui un volum preciós de contes que es titula Contes d'un filòsof. Després Maragall s'emprenya a base de bé perquè és que va pel món engalipant absolutament a tothom. I al final acaba marxant de Girona. Però abans de marxar, aquest senyor arriba a Girona i esclar, amb qui es fa? Amb qui s'havia de fer? Arribava a Girona a finals de la primera dècada del segle XX i amb qui s'havia de fer? Doncs amb en Bertrana. Es van fer molt amics, molt, molt amics. Es passaven, en Bertrana anava, aquest senyor vivia al manicomi, en un pavelló, diguéssim, a part, a la caseta del director, però vivia a Salt. I en aquells moments Salt era lluny de Girona, però bueno, com que en Bertrana caminava molt, agafava l'Aurora, la seva filla, o la Sargantaneta, que li deia, o la Cabreta. Això l'Aurora patina també, perquè hi ha moments que diu el papa em deia la Sargantaneta, i altres diu el papa em deia la Cabreta. Dic, bueno, o la Sargantaneta o la Cabreta, però la qüestió és que la feia caminar a base de bé i s'anaven fins a Salt i passaven tota la tarda amb en Diego Ruiz. En Diego Ruiz, quan arribaven allà, el primer que ho deia és... Bueno, parlava català, escrivia molt bé en català i parlava, però tenia aquesta cosa així castissa, no? I agafava i deia, niña, ¿quieres unos puñuelitos de seso? Perquè tenia uns cervells allà amb formol, i deia, si vols et tallo aquí uns tallos, fem uns bunyols de cervell. I una cosa així bastant força esperpèntica. Bé, és igual. La qüestió és que en Ruiz i en Bertrana clar, doncs es van ben trobar i es dedicaven a fer el gamberro. I el gamberro a la Girona de 1900, això ja va passar el 1910-11, volia dir, bàsicament, tocar el Santa Santorum. I el Santa Santorum a Girona el 1910-11 era el general Álvarez de Castro, que era el general que havia defensat en els setges de la tres veces immortal Gerona durant la Guerra del Francès, el que havia aguantat els setges napoleònics i que en aquells moments doncs, encara era considerat un heroi local. Pensin que aquí la Miriam i jo encara hem vist com el diari de Girona, abans era el diari de Girona, però abans era Los Sitios. Però això ho hem vist nosaltres, que som nascuts als 70. Per tant, això és una cosa que encara ara, de manera molt recent, doncs és una figura. Doncs imagina't el 1910. Total, que en Ruiz i en Bertrana doncs, agafen i publiquen La locura de Álvarez de Castro, que és un opuscle sensacional en el qual intenten demostrar científicament que el general d'heroi no en tenia res, sinó que estava sonat absolutament. Clar, això va caure com una bomba i el que va provocar és que al cap de pocs mesos, coincidint amb el fet que Bertran es va posar a dirigir un diari local que es deia Ciutadania, que volia ser un diari de confluència republicana a Girona, doncs va publicar una cosa que es feia molt en aquells moments, ho feia la premsa de dretes, ho feia la premsa d'esquerres, que eren comptes d'estar encarregant articles tot el dia, com que hi havia tota una xarxa, no? Un circuit de premsa d'un costat i de l'altre, es passaven articles. Llavors va sortir un article d'un autor argentí en una revista, un diari de Madrid que es deia Vida Socialista, que es titulava El militarismo, i que era un article que si ara els hi llegís consideren que és la cosa més malífluo i més inocua de la capa de la Terra. Un article que bàsicament reivindicava doncs, que els militars tinguessin el paper que els hi pertoca doncs, en un estat europeu més o menys presentable al món, sense privilegis, sense jurisdiccions estranyes i sense que fessin... No era antimilitarista, deia, no? Escolta, trobem l'encaix dels militars a Espanya. No? Això va sortir publicat a Vida Socialista a Madrid, no va passar absolutament res. En Bertran el va veure i va dir, ah, mira, aquest ens anirà bé per Ciutadania. El va publicar Ciutadania? Consell de Guerra. I presó.
I em va sortir gràcies a amistats que tenia a Barcelona, a través de la Carme Car, principalment, i de gent que coneixia la Carme Car, influent, que va aconseguir que el traguessin de la presó. Però va passar l'any 10, quan va néixer la seva filla Cèlia, la filla petita, va néixer i ell doncs no va poder ser en el naixement perquè li van portar a la presó perquè la conegués. Bé, la qüestió és que després d'això, l'Antoni López, l'editor de l'Esquella de Torratxa i la Campana de Gràcia, doncs va començar a donar-li feina, encara vivint a Girona, i va arribar un moment doncs, que el va acabar estirant perquè dirigís l'Esquella de Torratxa i la campana de Gràcia, i se'n van venir cap aquí a Barcelona definitivament. Per tant, ja s'havia presentat quan havia tingut l'ocasió, no? Com un rústic, com un incivil, com un inculte, com algú de qui no es podia esperar, sinó precisament quin era el seu perfil. Això és com això que els economistes en diuen el nínxol de mercat. Tu arribes a un lloc i has de detectar quin és el teu nínxol de mercat, és a dir, on és que podràs vendre, on fas un estudi de mercat, jo veus si tinc això, on és que ho podré vendre millor, quin és el meu target, el meu públic, i en Bertrana fa una mena de cosa així, molt intuïtiva, i veu que de fet és, per això els he volgut llegir aquell fragment, allò que li diu Maragall, diu, això només ho pot fer vostè, això és una cosa de Sade, diguéssim, vostè amb això és bo, això només ho pot fer vostè, doncs és el seu perfil, és el producte que ha d'intentar col·locar. Bertrana, per tant, es presentava de fet així, és un parell o tres anys abans, i quan arriba a Barcelona es ven així, vol dir, comença a escriure. A la temporada de l'Esquella de Torratxa i la Campana de Gràcia, que amb Antoni López no s'entenen gens ni mica, acaben partint peres, i a partir del 14, al cap d'un parell d'anys d'haver arribat, es posa a escriure El Poble Català. I El Poble Català ja havia fet l'any 10 Les Proses Bàrbares, doncs El Poble Català fa la seva columna, que és l'ideari bàrbara. Per fer-ho més bàrbar, no és ni bàrbar l'ideari, és l'ideari bàrbara. I comença a fer unes coses, signa com a rock. No signa Bertrana, és l'ideari bàrbara, signa rock, a més explícit, impossible la cosa, i es posa a fer literalment el pagès, però coses que al·lucines força, dius, però prudenci, això no ho feies a Girona. Es posa, adopta un to, això poc que s'has pas vist mai, dius, però què fas? Però si tu a Josafat, a Nàufrags, a Crisàlides, a Proses Bàrbares escrivies deliciosament, no feies aquesta mena de coses. Els temes són per arrencar a córrer. Són coses com ara, aviam, dones i donotes en teu ideari bàrbara, dones i donotes. No, després és molt divertit, bueno, la seva manera és molt divertit, mal viatge. No, mal viatge al món, comença l'article, mal viatge al món. Per anys que visqués a ciutat, sempre seria un taül en qüestions de faldilles. L'article va sobre la dificultat que té per distingir les prostitutes de les senyores decents, diguéssim. Diu, en aquesta ciutat tu et trobes una senyora que va amb unes lligacames i amb unes reixes i una cosa que dius aquesta vesellós, i segur diu que és una senyora de missa diària, que tot el dia resa per a nostres, que tot allò. Diu, en canvi, estàs allà a l'autobús i és una senyora que penses, aquesta sí que és... Vull dir, no ho he dit, ho he dit al revés. No, sí, aquesta és una mare de família. Una altra que diries, aquesta és una mare de família, que estic, pum, aquesta abans de baixar et diu el preu. Dius, és que em quedo, i acaba diu, i l'altre dia em va passar, diu, doncs bé, quan vaig baixar el cobrador va seguir, no sé què, diu, després em picar l'ullet maliciosament i murmurar un preu. Diu, això una dona que ell s'havia anat imaginant, que era, s'ho imaginava, això, una que no havia de trencar mai cap plat. I llavors, per fer, aquí és on te fa de roc. I en comptes de dir el preu, diu res. El que val en el mercat de Banyoles, un porcell de 3 mesos. És a dir, escenifica d'una manera inaguantable, de fet, aquest jo vinc de pagès, aquí a Barcelona no sé pas com us ho feu, acabareu tots amb mals de ronyons i amb pedres als ronyons, diu, perquè entre una latrina i una altra passa mitja lleuga, diu.
Diu, a pagès no els tenim aquests problemes. Si has de pixar, et gires i pixes. Si ets al bosc, si ets al camp, no passa res. En canvi, aquí a Barcelona, pas com us ho feu, acabareu tots amb allò. I sempre és aquest, vosaltres, vosaltres, jo, Barcelona, per anys que visc, jo no sé mai si serà la meva ciutat, això, perquè aquí som molt raios. Es fica amb l'escultura del doctor Robert de la plaça Universitat, es fica això amb les latrines, es fica amb les senyores, si són prostitutes. És aquesta, adopta constantment aquesta visió del, no, aquesta perspectiva o aquesta màscara pròpiament de l'inadaptat. Que arriba aquí, que ve de poble, que no sap descodificar els codis que regeixen a la gran ciutat. Això al cap de molt poc ho atenuarà, entre altres coses perquè el mateix poble català se'n cansaran. Això que el poble català en principi anava en contra de la veu i era una mica l'òrgan dels que sí que diríem, no? Tendim a considerar modernistes, però és que en Bertran era massa. En Bertran va estar sempre en una mena de situació poc confortable i alhora que era justament això el que constituïa la seva confortabilitat, diguem-ho així, de no estar mai, no acabar d'estar mai bé enlloc. Ell quan era a Girona se'n volia tornar a l'Esparra i quan era a Barcelona se'n volia tornar a Girona. I el seu discurs és constantment el de l'inadaptat, el que no acaba de trobar el seu lloc, el qui recorda nostàlgia de temps passats o altres escenaris o altres circumstàncies. I acabes tenint la sensació que això al final és el que li proporciona cert confort. Perquè al capdavall va arribar a Barcelona el 1912 i s'hi va morir l'any 1941 i no se'n va anar mai. I alhora que en el text que els llegia la locució del 1937 es continuava presentant a si mateix com un escriptor no burgès, que sóc l'escriptor català que ha fet malbé més espardenyes, etc. Això ho fa des de la ràdio, l'any 37, que és una cosa força moderna encara, l'any 37, no? La ràdio no fa pas gaires anys que és habitual que hi hagi. En aquell moment diria que hi ha dues emissores, justament Ràdio Barcelona i Ràdio Associació de Catalunya. I acaba donant la impressió, per dir-ho així, que és en aquesta mena de joc de mostrar-se contínuament inadaptat que ell troba la seva manera d'adaptar-se, en definitiva. Per això parlo de l'urbanita bàrbar, d'algú que de fet és urbanita, que la ciutat s'hi sent bé, s'hi sent raonablement bé, dintre les circumstàncies. Hem de tenir en compte també que entre 1912 que arriba i 1931 se li moren 3 dels 4 fills que té. L'única que sobreviu és l'Aurora Bertran, l'escriptora, precisament. Els altres 3 se li moren tots 3. I a més, tots de grans. Se li moren els dos primers de manera amb 14 mesos de diferència. A finals de l'any 13, principis de l'any 15. Tenint tots dos, el nano tenia 15 anys, la nena en tenia 19. Però és que després, la tercera, que va néixer molt i molt tard, va néixer en 1892, neix l'Aurora Bertran, el 95, el nano, l'Helena, el 98, el nano, i després fins al 1910, fins al cap de 12 anys, no neix la petita, la Cèlia. I la Cèlia no es morirà fins a 1931, el mateix any en què guanya el Creixells, el Premi Creixells amb la novel·la L'Hereu. Per tant, vol dir que se n'hi moren dos entre el 13 i el 15, i fins al 31, Bertrana viu amb la certesa que la petita també se li morirà, i això surt en diversos dels seus contes, i evidentment també a L'Impenitent, que és la tercera novel·la del cicle de literatura del jo entre la Terra i els núvols. A la Cèlia, la seva mare, la Neus Salazar, la dona de Príncipe Bertran, no li va poder donar el pit perquè no li va pujar la llet, els altres 3 sí que els havia lletat, però la petita feia 12 anys que no havia tingut fills, la senyora ja tenia una edat, va ser una criatura que va venir de Penalti, que diríem ara, i no li va poder donar el pit. Amb la qual cosa van fer el que es feia en aquella època, que és portar-la a dida. Van portar dida, també com es feia a l'època, doncs, en alguna dida que normalment eren els pobles a prop de Girona, podia ser a Vilobí o podia ser en qualsevol poble de relativament a la vora de Girona, però no prou a la vora com per poder veure la criatura cada dia ni cada dos dies. Resulta que en aquesta dida aquesta dida es va quedar sense llet i no ho va dir. La cosa la nena la va estar alimentant a base de sopetes de menta, per entendre's. Fins que en una de les visites la van trobar pràcticament moribunda, se la van emportar i la van reviscolar com van poder, però aquesta nena ja no se'n va refer mai. Va tenir sempre una salut delicadíssima. Doncs imagina't, des de l'any 15 que es mor el teu segon fill, ja se n'han mort dos,
I des de l'any 15 tens una criatura de 5 anys que sobreviurà fins l'any 31, es morirà amb 20 anys. Sempre amb una salut superprecària i amb la consciència de que ja se n'han mort dos. Per tant, quan no se n'han mort cap, sempre ho penses que se'n pot morir un. I se te'n mor una i dius, bueno, un, perquè primer es va morir el noi. Se te'n mor un i, bueno, doncs, per dir-ho així, entrava dintre les estadístiques. Si tenies 4 fills, de fet, un i fins i tot dos. Entrava dintre les estadístiques de 1915, era que sobrevisquessin la meitat dels fills. Però primer que era més habitual que es morissin en els primers, bueno, o en el mateix part, o en els primers mesos, setmanes o mesos de vida. A Mallorca encara fan servir aquest verb tan bonic per dir, encara ho diuen avui dia, aquest nen ja ha surat. Que ja ha surat. És molt gràfic, no? Ja està. Suren l'any i mig, dos, no? Quan veus que caminen, quan veus que ja comencen a enraonar, quan veus que diuen, bueno, aquest, ja, sempre li pot passar alguna cosa, però vaja, té força números de tirar endavant. Però aquests no havien surat, aquests havien surat i haguessin pogut fer carrera, com ell qui diu, i pum, es van morir, per tant, de molt grans. I això condiciona de manera molt important la biografia de Prudenci Bertrana, com és molt normal. Després de la mort dels dos primers, pràcticament seguits, agafa una depressió absolutament descomunal que fa que l'Aurora Bertrana hagi de venir aquí al costat, al paral·lel, a tocar fins a les 3 i a les 4 del matí al cel per poder mantenir la família. Perquè la nena petita tenia 5 anys, la mare no treballava perquè no era habitual a l'època que les mestresses de casa treballessin, la Neus Salazar no va treballar mai fora de casa, i el pare va deixar de treballar a l'Esquella de Torratxa i a Campana de Gràcia i va partir peres amb Antoni López perquè per altres coses estava com per dedicar-se a fer riure, que és el que se li demanava que fes justament a l'Esquella i a la Campana. Per tant, l'Aurora va haver de tirar el carro i dedicar-se a tocar el cello aquí en els cabarets del Paral·lel fins a les tantes. I després, doncs, esclar, doncs tota la resta, entre Aurora era molt gran, se'n va anar a Suïssa, se'n va anar a Oceania, se'n va anar al Marroc, se'n va anar a voltar, i van quedar el pare i la mare, amb la petita, aquí caic allà m'aixeco, perquè realment era una criatura això, amb una salut molt precària. Quan... Abans deia que Bertrana no s'inventa res i que té una capacitat enorme per literaturitzar qualsevol aspecte de la seva vida. Doncs mirin, a l'Impenitent, que és la tercera novel·la del cicle entre la Terra i els Núvols, l'hereu, el vagabund, l'Impenitent, l'hereu, rememora l'etapa idíl·lica dels primers anys d'infantesa i joventut a l'Esparra, és a dir, a Riudarenes, no? O Mas Espriu de l'Esparra, a Riudarenes, que és on venia la casa, diguéssim, pairal. El vagabund és l'època de Girona i l'impenitent, doncs, del 12 en endavant, l'època de Barcelona. Doncs en l'impenitent se'n surt de fer morir l'Helena, que era la filla gran. Ja no se'n surt gaire de fer morir l'Heribert, que era el nano, l'únic dels quatre fills, només hi havia un nen. Dic no se'n surt gaire perquè el fa morir per personatge interposat, diguéssim, no només... interposant-s'hi ell perquè és la Innocència Espriu, que ja no és el mateix que Prudenci Bertrana, sinó que fa que sigui el fill d'un company de la redacció que es diu Bru. I és el fill del company de redacció el que es mor. Per tant, ja no, literàriament, ja no té la capacitat d'apropiar-se aquella mort. Però és que després, i si algú llegeix l'impenitent, això és important tenir-ho en compte, perquè és que si no, no s'entén el desenllaç, les últimes pàgines de l'impenitent. Les últimes pàgines de l'impenitent, la petita, la Cèlia, no hi diu Cèlia, però la petita està molt malalta i en el moment en què escriu l'impenitent ja fa una colla d'anys que s'ha mort. L'impenitent l'escriu el 37, 38, 39, diria el 38 com aquí diu ja el deixen llestit i la nena s'ha mort el 31. Doncs, quan arriba el moment de fer morir la Cèlia, la novel·la s'acaba i entra un epíleg que salta a l'any 38, precisament. Ja fa un any i mig que ha començat la guerra, patint de dam. És a dir, salta del 31 al 38. I la novel·la queda, pròpiament, la novel·la queda escapçada. Dius, això des d'un punt de vista literari no funciona de cap de les maneres, perquè dius, la nena està malalta, i en el moment en què tocaria justament, només falta una cosa, que és que la facis morir, deixa la novel·la escapçada i salta l'epíleg, pum, que no té cap mena de connexió amb el que havia fet fins ara. Fa molt poc he trobat precisament una novel·la, uns apunts que Bertrana va escriure aquesta mateixa època, als anys 30, en qualsevol cas després del 31, perquè ja són posteriors a la mort de la Cèlia segur, uns apunts on Bertrana esbossa una novel·la que no va arribar a desenvolupar, només va escriure el primer capítol, però he trobat tot el desenvolupament, tot el programa, diguéssim, no? Primer capítol, segon, hi havia 10 capítols. I és la vida de la Cèlia, des del naixement fins a la mort.
és claríssimament la filla de la Cèlia, perquè encara que canvia els noms, hi ha el pare i la mare, l'edat del pare i la mare, l'edat que es porten que es porten tots quatre germans, és més, just abans de començar, el primer que em va cridar l'atenció és una pàgina plena de sumes i restes, bàsicament. I què feia? I totes començaven per 1910. 1910 menys 1892, 1910 menys 1895, 1910 menys 1898. I dic, carai, calculava aquí. I després tot guixat, allò que no es veiés. Allò. I a baix, dius, quan va néixer Cèlia, l'Aurora tenia 18 anys. L'Heribert tenia 15 anys. L'Helena tenia 12 anys. I gires i comença la novel·la. Quan en Jaume i la, com li diu, la Jaume i la Isabel van tenir un fill, i són exactament les mateixes dates i es porten allò, que els estava calculant quan es portaven els seus fills per després fer les bosses. Doncs bé, aquesta novel·la evidentment no la va poder va fer el programa, l'esquema dels 10 capítols, i es va veure en cor d'escriure el primer capítol i no hi va haver més. És dir, de fet, l'única cosa que se li va resistir, l'única cosa que no va ser capaç de literaturitzar, de convertir en literatura de la seva vida, va ser la mort de la Cèlia, la mort de la seva filla petita. I en aquesta novel·la mateixa, encara que sigui en el programa, ell ho diu, l'Aurora ja ha marxat, per tant, aquesta és la nineta dels seus ulls, és l'única que li queda, els altres se li han mort tots, i l'Aurora no s'ha mort, però és com si s'hagués mort, per dir-ho així a la pràctica, perquè està absolutament emancipada, i per tant només li queda aquella petita, i es bolca completament a la petita, i quan la petita està bé, ell està bé, i quan la petita està malament, ell està fatal. I això durant 16 anys, des de 1915 que es mor la segona de les filles, fins al 1931. El mateix any que guanya el Creixells. I en Bertrana tot és així. Els moments, de fet, de màxima de màxim reconeixement, que bàsicament coincideixen amb aquesta última dècada, el 31 guanya el Creixells, el 33 l'Hereu, després de la primera edició ja s'ha de reeditar perquè s'ha esgotat, aquell mateix 33 surt el Vagabund, també a la llibreria Catalònia, el 35 fa amb l'Aurora Bertrana l'única novel·la que faran junts, que és L'illa perduda. És una època de cert reconeixement, de certa projecció, molt més en qualsevol cas que no pas la dècada anterior, i alhora, de fet, és amb diferència, segur a nivell personal, la més trista. Bertrana és autor de 9 novel·les, d'un centenar llarg de contes que hem recollit en aquest volumàs, a la Molc, en les millors obres de la literatura catalana, la col·lecció de 62, i la Caixa dels anys 80 ja n'hi van recollir uns quants, però aquí hem admirat que la tria fos exhaustiva. I voldria acabar, que ja deu tocar, jo vaig amb Bora Vella, però també deu tenir alguna cosa en venir de pagès, que no són les 8, sinó són les 7, vull dir, mirin, és que jo sé algú que em vulgui fer creure que és l'hora aquest, no, hi ha coses que no. Doncs Bertrana pintava, Bertrana era pintor. No sé si era bon pintor o mal pintor, no em pertoca pas dir-ho a mi perquè no sóc crític d'art ni prou entès en aquestes coses, però el fet és que, de fet, es va incorporar a l'activitat literària força tard en relació a la pictòrica. Feia molts anys ja que pintava i que havia après a pintar i que es guanyava fins i tot la vida fent classes i venent quadres i fent exposicions, etc, etc, quan després, doncs, ja amb 30 i pocs, doncs, es va posar a escriure. I al marge de que sigui bon pintor, no? Que aquest any una de les coses que farem també serà mirar de recuperar, no? Tota la pintura de Bertrana i exposar-la i fer un catàleg raonat per poder tenir aquesta visió de conjunt. Si després resulta que hem de decidir que no val gaire res, doncs almenys, però l'hem de conèixer, perquè si no ho podem jutjar. Doncs el que certament, al marge del valor de la seva producció pictòrica, el que és cert és que Bertrana, quan escriu, pinta amb la ploma, no pinta amb el pinzell, pinta amb la ploma, però veu el món com el veu un pintor. I probablement els pintors, penso en Rossinyol, però penso en Pere Jaume, no? És a dir, aquesta capacitat sinestèsica, no? De relacionar colors i sons, imatges, i això no diria que no ho té qualsevol. I això em sembla que és molt definidor de la prosa de Bertrana, aquesta capacitat que té per, amb molt poques paraules, amb un traç ràpid, no de descriure una imatge, una escena,
sinó de realment de pintar-la de tal manera que et deixa la impressió que l'has vista, no que te l'han explicada, sinó que l'has vista. Això realment costa molt i molt d'aconseguir. Jo diria que hi ha molt pocs escriptors que ho aconsegueixin. A més que segurament es pot aconseguir per vies diferents. No? I la de Bertrana em sembla que té especial mèrit en la mesura que és molt poc intel·lectualitzada. És molt espontània, realment és que no necessita rumiar-s'ho gens. Per dir allò d'amplada, estar-se dos paràgrafs sencers fent servir adjectius banals per al final fer servir aquell adjectiu que saps que sap que et sorprendrà i que farà que allò prengui una volada absolutament inusitada. No, Bertrana és molt més senzill. Bertrana fa coses com ara. Ja pensava ja en quin exemple els hi podia posar. I en un conte de tants, la lloca de la viuda, una lloca, una gallina lloca que ha decidit emancipar-se, s'ha cansat de fer de lloca i agafa les cries i se les volen portar i llavors, clar, la viuda, que és la mesurera, doncs, diu això que s'han cregut, aquesta gallina i els pollets i tal, i llavors arriba a més el bruto del marit de la mesurera, el mesurer, i agafa el trabuco i fa el que s'ha de fer en aquests casos, que és posar ordre a cop de trabuc. I mirin això, la cosa és que és una escena de guerra. Dius, com ho fas per fer una escena de guerra amb gallines? L'objectiu és travessar el camp obert, per arribar a l'altre costat que hi ha bosc i quedar cobert. I llavors la gallina, amb els pollets, vinga, i mentre el pagès amb l'altre costat amb l'escopeta, bum, no? Disparant. Llavors, clar, quan la gallina aconsegueix arribar a l'altre costat, fa balanç, baixes. Aviam qui li queda, no? Pobre, ha sigut una autèntica carnisseria, ha sigut una autèntica matança, però quan mira enrere, en veu un de negre que està allà, diu, junt el primer, un de negre, sempre joiós i bellugadís, estava immòbil i aplanat sobre el rostoll com un parrac de crespó. Vale, molt bé. I a continuació, una imatge que... A pocs passos d'aquest poll, aquest pollet negre, diu, una polleta rossa, tornassolada, es paternegava dèbilment de costat amb un ala en l'aire com la vela d'un llaüt. L'ala de la gallina com la vela del llaüt. Jo m'hi estic, no sé quina mena d'impressió, saben què és, no? Un llaüt? És a dir, que algú vegi una ala de gallina com una vela de llaüt, això no pot ser de cap de les maneres. Jo, amb què la compararé, l'ala de la gallina per sorprendre el personal, fer busquem una cosa... No, això ha de ser realment una... Jo diria, és una intuïció realment pictòrica. I és que efectivament, tu et pots imaginar perfectament la polleta rossa, no? Allò, tombada perquè l'han matat, de costat, com li queda la gallina? Tu mires aquella... És que no pot ser altra cosa que una vela de llaüt. I això que la distància, evidentment, que hi ha, i l'efectivitat, evidentment, de qualsevol comparació, guanya en la mesura que hi ha distància. Però és que normalment els escriptors busquem la distància de manera deliberada, intel·lectualitzada. És a dir, anem a buscar precisament aquella distància que sabem que no és esperable, que el lector no s'esperà, que el sorprendrà. Això és pura imatgeria. És arsenal absolutament visual, és un recurs absolutament pictòric visual. Allò és una vela de llaüt. Veu una vela de llaüt i per tant diu que és com una vela de llaüt. I allò, i em sap greu, és que no som, jo faré catúfols, no reconeixeré cap dels meus fills ni la meva senyora, però l'ala de la gallina com la vela de llaüt, el dia que em mori la tindré aquí impresa a la retina, n'estic segur, com et passa amb les millors imatges literàries, perquè al capdavall, si hi ha una cosa difícil, em sembla, en literatura, és justament el marge d'entretenir, el marge de fer trames interessants, de fer perfils psicològics atractius i que no sé què facin, és la capacitat per imprimir en la retina del lector una imatge de la qual ja no es pugui desfer mai més, tant si vol com si no vol. I això Bertrana ho fa constantment. Un retrat, que és un conte que hem comentat moltes vegades amb la Laura, una criatura que es mor i que els pares diuen, bueno, fem un retrato del nen perquè és que no, si no, no en tindrem cap record. És un moment en el qual la fotografia és tot just incipient i a més a la fotografia li van molt bé els retrats mortuoris precisament perquè no hi ha perill de que ningú es bellugui. Clar, hem de fer exposicions a vegades, en aquests moments ja no, però a vegades sí, d'uns quants segons sí. I esclar, segons qui es belluga, i la cria o mainada tendeix a bellugar-se, en canvi quan s'han mort estan allà quietets. Collos. Total, que no troben ningú tot el dia i quan arriba el fotògraf ja hi ha poca claror a la cambra i per tant han d'agafar el bressol i pujar escales amunt
fins al terrat per treure la criatura fora, aixecar el bressol, clac, i fer la foto. És cinema, és pur cinema, ja no és fotografia, això és pur cinema. Tu veus allò i dius, és que estàs seguint pas per pas els cops que el bressol fa a la porta de cada replà, la mare darrere plorant, tot allò, és que veus que la criatura caurà, que el bressol es tombarà, que està a punt de caure, arriba dalt, fins que disparador, s'ha acabat el conte. Llavors passen un parell de dures, però ja està, tens la imatge capturada, és un conte sobre la llum, i sobre, però és sobre la llum, és visual, és tot llum, que vol dir visual, que és cromàtic, no? Jo crec que Bertrana té moltes virtuts. Algunes deriven directament, són derivades directament d'aquesta seva capacitat extraordinària per captar la realitat mitjançant les subtils variacions lumíniques, cromàtiques, com a bon pintor que és. No oblidem que des d'un punt de vista estrictament quantitatiu, i em sembla que aquí anem en la línia del que Maragall li deia, aquest això només ho pot fer vostè. Si ens dediquéssim, que en aquests moments el software per fer-ho, això el tenim, i ho podríem fer fàcilment. Podem saber quantes paraules feia servir Shakespeare, per exemple. Podem saber quantes paraules feia servir Bertrana. I jo hi poso la mà al foc, que si poséssim al costat, des d'un punt de vista estrictament quantitatiu, repeteixo, la quantitat de paraules que feia servir Bertrana, i ara la diré grossa, Sagarra, Pous i Pagès, Víctor Català, i qui vulguin, va, el cinquè els hi deixo, i la Maria Barbal. Doncs, des d'un punt de vista estrictament quantitatiu, Bertrana guanya de golejada. M'he deixat Ruïra. I amb Ruïra, el que passa que Ruïra amb les marines guanya. Sí, certament Bertrana en parla molt poc davant. No en sap, no en té idea. Aquí això, ets de mar o ets de muntanya. Les marines sí, però els boscatges, fins i tot amb Ruïra, se les tindrien. Pensin en la quantitat de vegades que l'Alcover, això s'hi deuen haver trobat, no sé si tenen l'habitud de fer servir l'Alcover moll, la quantitat de vegades que l'Alcover, per referenciar literàriament una paraula, surt als herois, proses bàrbares. L'hereu, Josafat no surt mai, perquè és clar, mossèn Alcover, això de Josafat no li devia acabar d'anar bé, però els herois, proses bàrbares i l'hereu, especialment aquests tres, són una mina per mossèn Alcover. Per què? Perquè ell va pel món i sent que lletaires, tapers, carboners, pagesos, la gent del camp, la gent que fa feina del camp, sent que diuen tota una sèrie de coses, quan arriba a casa i vol referenciar literàriament l'ús d'aquestes paraules que ha sentit i que ha fet amb aquelles fitxes famoses i que ha sentit al camp, només les troba en Bertrana. O és que qui més, si no, podia fer servir aquest llenguatge de manera espontània, sense refistolaments, perquè es passava moltes hores parlant amb llenyataires, i amb tapers, i amb surers, i amb carboners, i amb caçadors, i qui? No gaires. D'acord, Ruïra, Caterina Albert, fixin-se, però no és perquè sí que tots són de per allà dalt, diguéssim, ara no és per escombrar cap a casa, però és obvi que això un senyor de Barcelona doncs no ho pot fer, perquè senzillament viu una altra realitat, per tant viu un altre vocabulari, camp semàntic, diguéssim així, no? Viu en un altre vocabulari, un altre lèxic. Aquesta em sembla que és una de les virtuts també de Bertrana, encara que sigui estrictament quantitativa, però que ens permet, i això és el que també quan ara aquests últims anys ens hem dedicat copiosament a recuperar la literatura de Bertrana, doncs hem volgut fer de manera molt deliberada, és no escatimar gens ni mica, no escatimar ni una sola paraula, ni una sola expressió, ni una sola construcció que ens semblés que era realment idiomàtica, que era realment genuïna, per més que no fos normativa, d'acord amb la nostra perspectiva. Perquè al final estem parlant d'una època en la qual el català s'escrivia molt poc, avui s'escriu molt en català, però en aquells moments, bo i no tenint normativa o anant-la tenint de manera progressiva i adaptant com vam poder, el català que es parlava, ple de castellanismes, era d'una potència idiomàtica i d'una genuïnitat absolutament incomparable amb la dels nostres dies,
en què estem constantment pendents de si la normativa permet o no permet, de si el DIEC permet, el IEC permet o no permet, o si una paraula surt o no surt al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Que Déu me'n, ara anirà modernista, Déu me'n guardi de què, evidentment això ens ha permès fer una llengua moderna, això ens ha permès fer ciència en català, això ens ha permès fer literatura, de literatura també en fèiem, però bueno, literatura d'una determinada manera, però aquest complex que arribem a tenir fins i tot els parlants, doncs vaja, que no tenim altra llengua materna que la catalana, aquesta inseguretat constant amb la qual estem sempre amb l'ai al cor de si això és un castellanisme o no ho és, si és genuí o no ho és, si es pot dir o no es pot dir, si s'ha de dir així o s'ha de dir això. Mirin, fa 100 anys no en tenien cap de problema d'aquests. Deien castellanismes a base de bé. I Bertran escrivia, doncs, bueno, doncs sí, esclar, escrivia la Querida, eh? Què volen que li posi jo, la Mistensada? No, doncs la Querida és la Querida, no li canviaré. I si diu que el Prat era verd com un panyo de billar, no li posaré que era verd com que li he de posar un drap de billar, un què, com un feltre, un... No, és un panyo de billar. Però és que dient panyo i dient Querida, Bertrana era infinitament més genuí i més ric i més flexible i més productiu i més fèrtil i més potent que el que potser som nosaltres, que això sí, entre el corrector del Word, el diccionari d'allò, tota l'estona ha posat allò. D'allò no ens sortim, no hi ha pas perill, no hi ha pas perill que ens sortim de la norma i que no, bueno, tot, sobretot, tot ben ordenat. Això deu ser la prova que el noucentisme, doncs, bueno, doncs devia guanyar. I potser hi hem perdut alguna cosa. Em sembla que llegir i rellegir Bertrana, doncs, amb la distància, i em sembla amb l'amplada i tranquil·litat, doncs, amb el cor esponjat que hauríem de tenir aquestes alçades de no patir gens ni mica per si trobem un castellanisme, per si trobem un gerundi de posterioritat, per si trobem coses que allò, no, això em van dir que l'institut no ho podia fer, doncs em sembla que llegir-lo amb aquesta distància crítica ens hauria de permetre, entre altres coses, doncs, fer-nos càrrec no només que és un dels grans de la llengua i de la literatura catalana del segle XX, sinó que ens pot ensenyar, em sembla, una colla de coses als qui avui en dia doncs, també procurem escriure més o menys bé i procurem estimar la llengua i estimar-la cadascú a la nostra manera, però bé, en definitiva, que és un primera fila, per tant és un primera figura i em sembla que com a tal l'hem de reivindicar sense més etiquetes i sense més preocupacions per si pertany a un corrent, a un altre, a una estètica, a un altre. És Bertrana i és molt bo. Moltes gràcies. Molt bé. Que ja els ho havia dit, que estàvem en les millors mans possibles per endinsar-nos a Prudenci Bertrana, perquè l'Oriol és tot saviesa, és tot erudició, alhora és passió a l'hora d'explicar-ho i ens ha resseguit vida i obra fent èmfasi en els punts que permeten acostar-se a Bertrana des d'aquesta genuïnitat del llenguatge, des d'aquesta força de les seves imatges. És veritat que hem parlat a vegades d'aquest conte que efectivament és un curt, aquest conte és un curt i és un curt absolutament, ja ho relacionàvem parlant de Víctor Català justament, jo com a comissària sortint de l'any de Víctor Català, ell com a comissària entrant de l'any Bertrana, perquè la Víctor Català té un dels quadres que ella pinta, perquè ella també pinta, perquè també la creativitat de les dones podia ser més fàcilment canalitzada cap a les qüestions així estètiques, més que no pas les literàries. Doncs ella pinta quadres i un dels quadres que pinta és el del seu pare mort. I el seu pare mort, justament per la influència que tenia el seu pare a la seva vida i per la potència del quadre, no sé si l'han vist, si no, després surtin corrents i busquin, entrin a Google Víctor Català i posin el seu quadre, el quadre de Caterina Albert del seu pare mort, perquè és el rictus d'una persona morta quan hi tens un vincle. Al començament del conte de Prudenci Bertrana justament expliquen la dificultat que tenen per trobar algú que els vulgui fer el retrat. Primer dibuixat o pintat, perquè clar, veure un nen, veure un albat mort és extraordinàriament impactant. Un cos mort
que ha de tenir vida i que de, sembla que no hagi de poder ser, no? Tot just arriba al món i ja en marxa. I aleshores, clar, la fotografia pretén immortalitzar-lo. I és un quadre, és un conte que és un curt absolutament sensacional, però la força aquesta visual o gràfica que té Prudenci Bertrana ja es veia en Josafat, però jo crec que en els contes jo he descobert pàgines que són una absoluta delícia. És molt gruixut, però val la pena anar-lo prenent a dosis homeopàtiques, per no prendre mal, però és absolutament esplèndid. No sé si tenen alguna pregunta, volen algun aclariment, volen aprofitar que tenim aquí l'Oriol i treure-li una miqueta més de totes aquestes coses que sap sobre Prudenci Bertrana. Ricard. Espera, que... Gràcies. No, és només un breu apunt o una qüestió que plantejo, que era un entès i ho havia viscut als Boscatges, però ell sempre havia viscut a ciutat, no? Girona o Barcelona. Aleshores, aquest coneixement del camp, del territori, d'on li prové, d'excursions o...? No, Maria, una fase inicial, de fet, ell neix a Tordera el 1867 i viurà només 13 mesos i després, és veritat que li perdem una mica la pista, sembla que immediatament després de Tordera la família ja està empadronada a Girona, eh? I per tant és veritat que el lloc de referència ja pràcticament de manera continuada fins a 1912 que marxava a Barcelona i Girona i després efectivament Barcelona fins a... Passa que hi ha dues coses. Una, primera, la casa pairal, diguem-ne, de la família Bertrana era l'Esparra. L'Esparra és municipi del Mas Espriu, l'Esparra, municipi de Riudarenes, és un poble de Riudarenes. I per tant això és natural. Encara ara, s'hi pot anar, la casa està força restaurada, és molt bonica, val la pena anar-hi, però és entrar, diguéssim, bastant naturalesa profunda. I aquí és on passa, de fet, és on te passa sobretot els estius, les vacances, les llargues vacances d'estiu, igual com en Ruïra amb Blanes, i d'aquí neix la parada fantàstica d'en Ruïra, doncs l'hereu i segons quins episodis de Proses Bàrbares narren aquests estius absolutament idíl·lics passats al Mas de l'Esparra. Després, perquè aquesta propietat la perden en cert moment, perquè el pare era bastant capverd, el pare Bertrana, després hi haurà totes les expedicions cinegètiques. Si Bertrana caçava, era caçador, no sabem si era bon caçador o mal caçador, de fet no ens consta enlloc que hagués caçat mai res, francament. Però que s'havia passat hores intentant caçar, això sí. I passar-se hores intentant caçar vol dir passar-se hores al bosc, hores en contacte amb la naturalesa i hores en contacte amb la gent que viu a la naturalesa i de la naturalesa. Els llenyataires, els tapers, els carboners, etc, etc. Això ho feia, ho podia fer fins i tot a l'època de Girona, ho podia fer als afores de Girona. Tenia un cosí germà a Sant Pere Pescador, i a Sant Pere Pescador hi anava a caçar, doncs, ànecs. Ell no en diu els aiguamolls, en diu les maresmes de l'Empordà, però són els aiguamolls de l'Empordà, evidentment. A Sant Pere Pescador anava a caçar això més aviat aus. I després, clar, té algun conte, doncs, que per exemple ens parla d'una expedició a Lleida, a caçar un conill famós, o una expedició a Aragó. I no m'estranyaria que efectivament hagués agafat un moment determinat amb els amics de caça i haguéssim muntat amb el tren, haguéssim muntat amb tren sempre, una expedició per anar-se'n fins a Lleida o anar-se'n fins a Aragó a caçar. Caçar no sé si caçaven, però això és una experiència que fa continuadament al llarg de tota la seva vida i que li proporciona, encara que estigui visquent a ciutat, li proporciona aquest contacte reiterat amb la naturalesa i aquesta recuperació al final, doncs, això, no? dels estius, sobretot dels estius passats en plenitud, els estius. De fet, si llegeixen l'Hereu, al principi, les primeres pàgines de l'Hereu són aquest desvetllar d'un nano que està de vacances i que és allò que ens... Ara no passa tant perquè anem molt lluny. Jo encara ho recordo, no? La sensació aquesta, quan jo a casa ens anàvem a l'escala, bueno, ens anàvem a mar en aquest cas, i que és el que passes temps fora de... tant quan vas com quan tornes, el dia que despertes, aixeca, obres els ulls, tot se't fa molt estrany, no saps on ets, perquè potser t'has passat doncs, un mes i mig a l'altre lloc i arribes i tot és... Doncs això, aquest despertar-se al Mas i a través de l'oïda anar reconstruint tot l'exterior és fenomenal. I és exactament aquesta experiència, i això sí que és absolutament viscut i real. La missa.
Bé, en primer lloc, moltes gràcies per la xerrada, perquè m'ha encantat. La meva pregunta és, per quin llibre de Bertrana ens recomanaries als joves començar? Molt bé. Molt bé. Joves, mentre no siguin massa joves, perquè si no potser no en podem recomanar cap. I prendran mal. Però... Aviam, ara així és de manera molt ràpida, però és dir, Josafat, evidentment, és una molt bona porta d'entrada, com diu sempre Laura Borràs, és el nostre Japerut de Notre Dame, o és la nostra Bella i la Bèstia. Per exemple, ara he trobat una cosa molt bonica, que estic a punt de treure-la, que és la primera traducció que va sortir de Josafat va ser el 1918 a l'alemany. 1918, l'any en què acabava la Primera Guerra Mundial, pum, surt una traducció a Alemanya, a Múnich, surt una traducció de Josafat a l'alemany, il·lustrada per un dels il·lustradors més prestigiosos alemanys de la primera meitat del segle XX, que inspirarà, per exemple, cinematogràficament el Nosferatu, que és Alfred Kubin. Alfred Kubin té 22 il·lustracions fetes a mà expressament pel Josafat de Prudenci Bertrana, que han quedat completament oblidades i que ara estem a punt de treure, doncs, per acompanyar evidentment l'edició catalana, doncs, les il·lustracions alemanyes des de 1910, fa 100 anys que no s'han tornat a publicar. Dic perquè, clar, Bertrana, és això, és un imaginari molt gòtic, de molt d'això, diguem-ne de Japerut de Notre Dame, diguem-ne de Bella i la Bèstia, diguem-ne de... però que no és el nostre, però no és nostre perquè sigui local o localista, sinó que és nostre perquè és el nostre. Exacte. Perquè està escrit en català, però és que Josafat es tradueix a l'alemany el 18, a l'italià el 27, al castellà, a Sud-amèrica, evidentment, perquè durant el franquisme, l'any 46. Després surt a l'aranès, ara acaba de sortir en francès, està a punt de sortir en anglès, aquest any sortirà en rus. És que ho pots anar a vendre on te vulguis i quedes molt bé, Josafat, perquè realment és... sent com és una novel·la curta, una novel·la breu, és una obra realment de, és pura joieria. El que passa és que llavors, Violet, és a dir, jo tendeixo a parlar de cicle per referir-me a... Bueno, Violeta és la primera novel·la, de fet, que escriu Bertrana i que no publica fins l'any 2013. Ja no la publica ell, sinó que li publico jo, diguem-ho així. Ell ja no m'hi va poder donar l'autorització. La qüestió és que l'escriu l'any 99, 1899, i la deixa ben lligada amb un cordill allà al calaix, no la destrueix mai, des de 1899, mor el 1940 i 42 anys després està allà. I pocs anys abans, quan ja veia que segurament no tindria gaires intervencions públiques més, fa un discurs, que a més a més un discurs que ha tingut molta transcendència en els Jocs Florals a Barcelona l'any 36, on te diu història d'una novel·la que no es publicarà mai. I allà resulta que es posa a parlar de que té una novel·la allà al calaix, que és molt dolenta, que ho vaig fer quan era molt jove, i que ui, carai, me'n penedeixo, però carai, quan vaig trobar les dues coses, trobo d'una banda, història d'una novel·la que no es publicarà mai, i després vaig trobar el manuscrit de la novel·la allà tal qual, i em deia, Oriol, vinga, cap a impremta. I és que a més estava allò per anar a impremta. I és una novel·la que és veritat, que és una novel·la que és primerenca, però que aquestes coses de l'ala de la gallina com una vela de llagut, ja és així. Ara, sense fer spoilers, perquè aquesta és fàcil, potser que no hagin llegit, la mosca de Violeta. És brutal. És la capacitat que té. Com s'ho fa això? És que això no t'ho ensenyen a les escoles d'escriptura. Les escoles d'escriptura em sap molt de greu, però ja entenc que tothom ha de viure i que allò. Però és que això no s'ensenya. Això no, com tu fa la mosca de Violeta? Dius, però si acabes de començar, tio, això no es fa. No pot ser que no. Doncs Violeta, Josefat, 1899. Josafat, 1906. Nàufrags, 1907, l'any següent. I una altra que no l'he portat, que és Tieta Claudina, que és una cosa una mica estranya perquè l'escriu el 1909, però surt publicada el 1910 en castellà, sota el títol d'Ernestina, traduïda al castellà a Barcelona. I no sortirà en català fins als anys 20. Però per mi, Violeta, Josafat, Nàufrags i Tieta Claudina són la mateixa novel·la. Ja ho dic molt a la brava. Són la mateixa novel·la, vol dir, són quatre novel·les completament diferents. Però traspuen i revelen el mateix problema i la mateixa preocupació. Violeta, una noia que és òrfana, i com que és òrfana, ja hi ha automàticament òrfana a la Girona de Tombant de segle XIX al XX, hi ha una sèrie de... diguem-ne, expectatives de realització personal que ja li estan vedades d'entrada. Però algunes tan innocents com doncs enamorar-se d'algú i casar-s'hi. No, escolta,
ets una bordeta, és la Violeta, és bordeta, és borda, i això doncs, automàticament et condiciona. Josefat, ja sabem tots de què va, els amors sacríl·legs de Josefat amb la prostituta, Mafineta o Campanar de Santa Maria. Nàufrags, mossèn Joaquim, un capellà que s'enamora de la seva cosina. Violeta té una sèrie de... Les expectatives vitals de Violeta es veuen condicionades d'entrada pel simple fet d'una cosa en la qual ella no té absolutament res a veure, perquè en principi doncs, si neixes diguéssim bord o no bord, diguéssim, és una cosa que no està a les teves mans de controlar i que això li condiciona completament la vida. Josefat és un personatge que te'l menjaries de bo que és. No és dolent, Josefat. Josefat és tan ingenu, tan innocent, tan poca cosa psicològicament, que l'única cosa que li falta, deixin-m'ho dir així, és la puteria que es necessita, és a dir, el mínim d'hipocresia per poder viure en societat, que tots els que som aquí la tenim i per això no ens hem tornat bojos. Als peus de les escales de la catedral, i això surt a Josefat, Josefat sent les cases de barrets, els bordells, on sent orgies i crits i cants, i a la Girona de l'època la gent anava tranquil·lament a missa de 7 o missa de 8, i després doncs, a la tarda o vespre, si estaven massa nerviosos, doncs, anaven a desfogar les cases de vespre, i ja està. I dius, i com podia ser una cosa i l'altra? Doncs, bé, necessita un mínim d'efectivament d'hipocresia per anar pel món, i Josefat no la té. Josefat no la té. En aquest sentit, novament, és un personatge que per la seva mateixa, digués, pel seu perfil psicològic, és un personatge que està abocat a tornar-se boig. No es torna dolent, no és mai dolent, Josefat. No té eines, no té instruments per fer front al que tots més o menys tenim. És a dir, de fet, és massa bo per viure en societat. Només estaria bé, això és un bon salvatge, que estaria bé al cor de les Guilleries, d'on ve i tal. Mossèn Joaquim, el seu gran crim i el seu gran drama és que s'enamora de la seva cosina. Que heavy, no? A més a més un punt aquí d'incest. És que un capellà el 1907 evidentment no era capellà perquè volgués ni per vocació ni per res que s'hi assemblés, era capellà doncs, perquè era el que li tocava de la família, perquè havia anat al seminari menor, el seminari menor havia passat a un major i es trobava amb 22 anys allà aixecant allà consagrant i diu, jo on t'he fotut, d'on te vinc, què ha passat, què m'he perdut, no? I a l'hora que està allà aixecant veu la cosina i diu, oh, és guapa la cosina. Però esclar, 1907, ara avui per nosaltres, diguéssim, després de les plegades, per entendre'ns, no? De la segona meitat dels 60s i de, doncs, bueno, dius, bueno, que ho hagués deixat i s'hagués anat amb la cosina, però és evident que això en 1907 no es podia fer. Poder-se fer es podia fer, però volia un estigma de per vida i per tant, novament, és un personatge que les circumstàncies que li han tocat de viure no li permet, li tallen completament les ales per desplegar-se i ser feliç. I la tieta Claudina? Doncs mira, la Claudina s'enamora del cunyat, del marit de la seva germana. I esclar, això tampoc no funciona. I ell d'ella. Però això evidentment no pot ser. És la mateixa novel·la. És la novel·la en la qual hi ha una sèrie de personatges que són de tan purs, de tan ingenus, de tan febles també. I aquesta feblesa, per cert, aquesta ingenuïtat i aquesta bondat natural està directament posada en relació amb aquest origen idíl·lic, que és el del camp, que és el de la naturalesa. Josefat mira per la finestra i sempre mira cap al lluny, cap allà a les muntanyes d'on ella ha vingut. Allà sí que les coses eren pures i bones i no hi havia. I contraposat amb la ciutat. I la ciutat és la ciutat bàsicament a Girona, la ciutat levítica, la ciutat plena de convencionalismes, plena de pressions, plena d'hipocresia, que aquests personatges senzillament són tan, tan tous que no saben lloc. Per tant, jo diria, qualsevol d'aquestes quatre, com que en el fons, tot i que en la forma siguin molt diferents, en el fons revelen el mateix problema i la mateixa inquietud i la mateixa preocupació, doncs jo diria que qualsevol d'aquestes quatre és bona. Una mica llarga com a resposta. Però, bueno, no. Alguna pregunta? Prometo ser més breu, si n'hi ha cap més. Respondré sí o no. No, tenim. Sí? Ja no hi ha més preguntes? Moltes gràcies. Oriol, n'hem gaudit molt. Jo no he parat de fer tuits. L'hem estat retransmetent en Periscope a través de Facebook, però és que hi ha 750 persones que han estat seguint la conferència. A més, l'Art Santa Mònica ho està gravant i també en disposarem. Per tant, és una bona notícia, perquè vol dir que Prudenci Bertrana interessa i que el comissari està fent molt ben feta la seva feina de difusió
de la totalitat i la complexitat i tots aquests prismes que ens ajuden a copsar encara amb més profunditat la imatge que teníem fins ara només lligada a Josafat de Prudenci i Bertrana. Ha estat un plaer sentir-te, no serà l'única vegada, perquè t'enviarem d'emissari portador de la paraula de Bertrana per tot arreu de Catalunya, que segur que, com ara demanava la Misha, de quina era la porta d'entrada perquè els joves s'hi puguin acostar, joves, no tan joves, perquè Bertrana acull tothom, té una narrativa que no deixa indiferent a ningú i jo espero que l'any serveixi perquè tots acabem coneguent-lo una mica millor. És un plaer llegir-lo, ha estat un plaer escoltar-te, moltíssimes gràcies a tots, fins a la propera sessió. Gràcies.